La font de la vida és una pel·lícula del 2006, dirigida i escrita per Darren Aronofsky, i que pertany al gènere de la ciència-ficció, la fantasia i el drama. Aquesta, fora de ser una pel·lícula convencional, és una pel·lícula filosòfica, la qual ens incita a replantejar-nos conceptes que ja teníem percebuts i ens incita a que pensem altres possibilitats a una resposta molt concreta, la mort. Però, com fa aquesta pel·lícula per parlar d'aspectes filosòfics i sobretot la mort? Doncs bé, la pel·lícula tracta d'una resposta a la mort mitjançant la trama i els continguts d'aquesta. I en aquesta tenim dos personatges principals, Tommy, que és un metge i cirurgià, i Izzy, que és una escriptora fascinada per la cultura maia. Izzy és la dona de Tommy i aquesta té un tumor cerebral que acabarà amb la seva vida en poc temps. Amb aquest problema present, Tommy tractarà d'evitar la mort d'Izzy per càncer, i és en aquest punt quan sorgeix el debat filosòfic a la pel·lícula. És acàs la mort evitable? A partir d'ara, sorgiran dos punts de vista filosòfics, respectius als dos personatges de la cinta, Tommy i Izzy. Tommy pensa que sí, aquesta és evitable, és altra malaltia que pot ser superada. És per això que vol un canvi de paradigma. Vol que es vegi la mort com altra malaltia que pot ser superada i no com un fet inamovible que no es pot superar. És per això que per fer les seves argumentacions es basa en respostes científiques i fa experiments per demostrar la seva premissa, aplicant els dos pilars del mètode científic, la refutabilitat i la reproductibilitat, teoritzats pel famós filòsof Karl Popper. D'altra banda, Izzy creu que la mort és inevitable. Per donar aquesta afirmació es basa purament en respostes religioses. A més, plasma la seva premissa amb un llibre basat en qüestions mitològiques, on dins d'aquest fa un símil amb el seu tumor i l'expansió d'aquest. El llibre s'ubica a Espanya. Aquesta ha de ser repoblada, ja que l'inquisidor ha dominat gran part d'aquesta. L'encarregat d'alliberar-la és el conqueridor, que lluitarà per la repoblació. Per Izzy, Espanya seria el seu cos, l'inquisidor el tumor, que ha dominat gran part del seu cos, i el conqueridor Tommy, que tractarà d'acabar amb el tumor o l'inquisidor. A més, durant tota la pel·lícula se'ns presenten dos nous personatges, un arbre que representa Izzy i un monjo budista que representa Tommy. Aquests dos apareixen flotant a l'espai, sota d'una nebulosa. El monjo tracta de deixar en vida l'arbre, que és el mateix que fa Tommy amb Izzy i el seu tumor. Desgraciadament, i amb el pas de la pel·lícula, Izzy acaba morint a causa del tumor. És en aquest moment quan Tommy té un canvi de paradigma i entén que la mort és inevitable. D'altra banda, el monjo es desprendeix de l'arbre i aconsegueix arribar al nirvana, és a dir, aquest representa que Tommy ha entès que per fi la mort és inevitable i s'ha desfet de la idea de deixar en vida a Izzy, pujant així al nirvana. També, i per altre costat, el llibre que estava escrivint Izzy acaba amb l'inquisidor conquistant Espanya, fet que també ens dona a entendre que, basant-nos en el símil anteriorment explicat, el tumor ha guanyat el cos d'Izzy. Finalment, la cinta ens ofereix resposta a la mort basant-se en que el temps és cíclic, és a dir, que es repeteix una i altra vegada, però el resultat és el mateix, independentment del canvi d'accions que hi hagin pel mig dels cicles. És per això que la mort és inevitable, perquè el temps és cíclic i sempre és el mateix resultat, la mort. Crec que aquesta pel·lícula és una molt bona pel·lícula filosòfica i una pel·lícula que des de la meva perspectiva recomanaria moltíssim, ja que m'ha agradat molt per diversos aspectes. En primer lloc, els seus continguts, que és tot el que ja he explicat en el vídeo, perquè aquests són molt densos i gràcies a aquesta densitat podem gaudir d'una bona trama i d'una cinta amb característiques que poques tenen, que és el fet de fer-nos pensar, d'entenir i donar interpretació als fets que contínuament estem veient a la pel·lícula. A més, ens pot servir per aprendre conceptes nous, com el mite de Xibalba o totes les referències a cultures i religions que surten a l'obra. A més, et genera una sensació de suspensa durant tota la visualització d'aquesta i conté uns efectes especials molt ben treballats i coherents amb els continguts de la trama. Amb això pregunto, és veritat que el temps és cíclic i la mort inevitable, com afirma la font de la vida, o és acàs la vida un fet que es pot superar?